Avui parlarem de la paraula gay. La paraula gay prové de l'anglès gay. En un principi, esta paraula volia dir alegre. I de fet, en francès també es diu gai. Je suis gay pot voler dir soc alegre o soc gai de ser homosexual. El més curiós de tot és que en valencià també existeix la paraula gall. No heu de confondre gall, gall, que en castellà seria gallo, perquè abans que entrar en l'anglès, esta paraula prové de l'occità, gall, que vol dir alegre. La Real Acadèmia Espanyola diu que prové de l'occità. El diccionari català-valencià-balear posa provençal. Però heu de tindre en compte que occità, provençal, llenguadocià, gascó es refereix tot al sud de França. És a dir, que era un eufemisme per a referir-se a una persona alegre, és a dir, efeminada. De fet, la paraula gai també la podeu trobar en cognoms. Gai, escrit amb Y o amb I llatina. De la mateixa manera que existeix el cognom alegre. Fins i tot a França, alegre. Segons Antoni Maria Alcover, podria vindre d'una llengua precedent al llatí del gòtic. I encara que no ho parega, també és un nom d'home que prové del llatí Caius o Gaius, que en castellà ha donat Cayo, i l'equivalent en valencià seria Gai. Cayo César, Gai César. Etimològicament hauríem de ser un poquet més gais, més joiosos, més alegres, més feliços. Au, cagau!